Obrim ara espai per a l'entrevista. Avui hem convidat el president del Consell Comarcal del Montsià, Joan Roig, també alcalde d'Alcanar, amb qui abordarem diferents qüestions de l'actualitat i que afecten sobretot a la comarca del Montsià. Joan Roig, bon dia. Bon dia, Leonor. En primer lloc, li voldria preguntar per l'actualitat política. Ahir Pere Aragonès prenia possessió com a president de la Generalitat i demà hi haurà ja nou govern. Era un fet que feia molt de temps que s'esperava. I tant, i nosaltres estem molt contents, per la part que em toca, no? Soc un públic republicà confés. A més, esperant la formació d'aquest govern, sobretot per a començar a impulsar polítiques arreu del país, no? Això també comporta la implementació de tots aquests projectes que havien quedat penjats aquí a la comarca del Montsià. Per tant, amb moltes ganes de començar a interactuar en les noves conselleries i començar a treballar per transformar el país i també la comarca. Hi ha hagut una sacsejada important al govern amb intercanvi de conselleries i amb una renovació pràcticament a tots els departaments. Entre les conselleres que es repeteix hi ha Teresa Jordà com a consellera d'Agricultura, una consellera coneguda al territori i que a més a més assumeix les competències d'acció climàtica que tindran molta incidència a les Terres de l'Ebre. I tant. A més, la Teresa Jordà, ja sabem que és una enamorada de les Terres de l'Ebre, ens visita freqüentment, sempre ha estat compromès amb el territori i sempre que el territori ha aixecat la mà, ella ha estat pendent de les nostres necessitats. No? És cert que ara amplia les seues competències a agricultura i són competències, perdó, que a nosaltres ens afecten moltíssim per diferents motius, sobretot també pel tema del Delta de l'Ebre i tot el que està passant al seu entorn. No? Per tant, molt contents que la Teresa Jordà estigui al capdavant d'aquestes polítiques de transformació mediambiental i confiem que evidentment tornarà a estar al costat del territori quan farà falta i per cobrir les necessitats, no? Que segurament seran moltes a partir d'ara, i més en un escenari postpandèmic. De l'actualitat política, encara una pregunta més. En esta alternança que hi ha hagut en quant a conselleries, a més Esquerra Republicana, li correspon també la delegació del govern a les Terres de l'Ebre, content també de recuperar esta delegació territorial que Esquerra Republicana no ocupava des del tripartit. Bé, al final, sí, molt content. És un èxit d'unió entre el govern de la Generalitat i les Terres de l'Ebre. Per tant, ha de ser una persona que conegui molt bé el territori, que tingui una certa experiència política i que, per tant, entengui de les sinergies polítiques i municipals que existeixen aquí al nostre territori. Esperant a veure quin és el nom del proper delegat o delegada del govern i començar a treballar, no? Igual que en les conselleries. Ara sí, parlem de la comarca del Montsià. Fa poques setmanes aprovaven el pressupost del 2021, uns comptes que sumen 9,5 milions d'euros i en el que s'aposta sobretot per reforçar l'aparell administratiu del Consell. Estem parlant d'una quinzena de places noves en diferents jornades perquè este reforç de l'estructura de personal del Consell Comarcal. Sí, al final, Leonor, plantegem estos pressupostos que potser no són els nostres pressupostos ideals, però sí que són els millors pressupostos per superar l'escenari postpandèmic d'una manera molt rigorosa i molt realista. Sabem d'on venim i som molt conscients del moment en el que ens trobem, no? Un moment ben conegut per tothom. I, per tant, tenim dues prioritats bàsiques. La primera, que és augmentar, dotar de múscul al Consell Comarcal del Montsià, per emprendre aquest any que estarà marcat pel final de la pandèmia i per una davallada econòmica i social important. Per tant, ens fa falta molta força a la sala de màquines del Consell per implementar tots els projectes que tenim en ment i, en segon lloc, evidentment, cobrir totes les necessitats que han anat sorgint al llarg de la pandèmia, que estem seguríssims que sorgiran a partir de la vacunació faci el seu efecte, però evidentment el tema econòmic, l'àmbit econòmic encara està molt malmès i això se capilaritza a les famílies en una davallada també social. No? Per tant, doblem la partida dels convenis socials, augmentem considerablement la partida d'ajuts d'urgència social, augmentem també considerablement ajuts tan importants com, per exemple, el menjador social i, per tant, estem molt encarats a cobrir totes les necessitats de les persones més vulnerables, no? Que han sofert amb més virulència l'impacte de la pandèmia.
El principal objectiu d'aquest increment de personal, en el que s'invertiran 245.000 euros, és millorar els serveis, no?, que es presten ara des del Consell Comarcal, sobretot en aquest àmbit social que ara feia referència. Disculpa, Leonor, no t'he escoltat. No, deia que el principal objectiu d'aquest increment de personal en el qual s'inverteix 245.000 euros és el reforç dels serveis, millorar els serveis que s'ofereixen des del Consell Comarcal i sobretot en aquest àmbit social al que vostè ara feia referència. I tant, estem parlant de persones que, tècniques, o sigui, persones que ocuparan llocs de rellevància en l'esfera tècnica del Consell, de contractació, d'intervenció, de recursos humans, tècnics d'intervenció i secretaria, i al final se tracta de fer créixer el múscul per impulsar amb força totes i cadascuna de les iniciatives que anirem iniciant a partir d'ara. La comarca creix, també les seues necessitats en l'àmbit social i, per tant, també ha de créixer el Consell Comarcal. S'ha trobat en una estructura debilitada del Consell Comarcal del Montsià? Els consells comarcals són estructures que estan debilitades per una raó molt clara, no? Que és que al final eren estructures interadministratives, no? Que feien una funció interadministrativa entre la Generalitat, la Diputació i les comarques, però al final s'han anat dotant de més competències als consells i l'estructura o la sala de màquines no creixia, no? Per tant, hi havia una descompensació, un desajust, que les presidències que tenim aquesta responsabilitat de liderar els consells, ara penso que hem d'actuar en aquest sentit i, per tant, prioritzar aquesta sala de màquines, fer créixer el múscul, perquè després s'han d'impulsar les iniciatives. I una cosa no pot ser sense l'altra. Per tant, aquí hem de tindre molt clar que abans de fer qualsevol altra política de cara a la galeria, primer, el que hem de fer és reforçar el Consell Comarcal per a després poder cobrir les necessitats de les persones que més ho necessiten i deixar totes les altres coses de banda. Ja, quan se podran fer, ja les impulsarem. Més enllà d'aquest pressupost, el Consell Comarcal del Montsià també fa una aposta pel medi ambient. Ha impulsat la iniciativa Montsià Clean Up Challenge, de la que en formen part també hi participen 11 municipis de la comarca. I es tracta sobretot de conscienciar la ciutadania que recolle la brossa que troba als espais naturals. I crec que just este cap de setmana hi ha prevista una acció important dins del marc d'aquesta Montsià Clean Up Challenge. Sí, a més, molt orgullós, perquè és una iniciativa que va néixer a Alcanar, no? El poble d'on soc alcalde i que hi ha nascut, i per tant, aprofito per agrair totes aquestes persones que van impulsar la iniciativa aquí a la comarca i a les Terres de l'Ebre, que va néixer a Alcanar. Ho fem conjuntament en lo repte Catalunya Clean Up Challenge, com has dit, i 11 ajuntaments de la comarca que han impulsat la iniciativa del Montsià. L'objectiu principal d'aquesta iniciativa és motivar a totes les veïnes i veïns de la comarca a recollir els residus que es troben als espais naturals. No són sostenibles, no només a la comarca, sinó al món. I, per tant, són molt necessàries aquestes iniciatives per a poder netejar el planeta de tots aquests plàstics i la brossa que generem de forma artificial. I esperem que, a mesura que vagi creixent aquesta iniciativa, també se'n vagin creant de noves i l'espècie humana acaba donant-se en compte que si no actuem en celeritat acabarem passant una línia roja de no retorn i els deixarem un planeta devastat. No, i no vull ser, en aquest sentit, molt pessimista, però és que els científics ens estan avisant des de fa molt de temps. O comencem a activar la nostra responsabilitat individual o el planeta dintre d'uns anys i es fiquen ja dates límits, com per exemple l'Agenda 2030, no? El 2030, no tindrà retorn i per tant hem d'impulsar-lo des dels projectes més petits fins als projectes a gran escala de la comunitat europea i dels grans continents per acabar en totes aquestes pràctiques poc sostenibles que poden destruir el planeta. I per això hem de ser molt conscients i per això hem d'estar molt orgullosos de totes aquestes iniciatives que es van impulsant a nivell local. Tot i que hi ha accions més col·lectives de neteges populars de platges, com el cas d'este cap de setmana, dia 30 de maig, este diumenge, que hi haurà accions a tota la comarca, ho deies ara, que l'objectiu és conscienciar la ciutadania un a un, per dir-ho així, i crec que fins i tot s'ha posat en marxa una aplicació que permet geolocalitzar els residus i que cadascú deixa testimoni de que ha recollit brossa. Exacte. I aquesta és una de les parts importants del projecte. I també
el que fa és articular un repte, no? Tu agafes, te descarregues l'aplicatiu, fas la fotografia geolocalitzada de la brossa que reculls i al final això forma part del teu arxiu de recollida i bueno, com més arxiu de recollida tens, doncs, més puntuació acabes tenint. I per tant, se tracta també de transformar-ho en un joc, no? de que sigui una forma lúdica de recollir la brossa. I és molt interessant aquest model, perquè moltes persones, doncs, elles mateixes no ho fan, o de forma, diguem-ne, voluntària no ho fan, però sí que podríem impulsar aquest tipus d'iniciatives si ho transformem en aplicacions de mòbil que tenen o que segueixen aquest model de joc, no? I, per tant, això és important, trobar diferents alternatives per a que les persones ens acabem conscienciant de que és molt necessari que invertim el nostre temps en netejar el planeta. És molt necessari, vital. No sé si us heu marcat algun objectiu pel que fa a la quantitat de brossa que teniu previst recollir a la comarca. Els organitzadors van ficant objectius a l'aplicatiu. L'altre dia vam estar en un regidor d'aquí al Canà a nivell local. No recordo quantes peces hi havia exactament, però déu-n'hi-do, vam estar 2-3 hores netejant la zona del Mirador, per exemple, que és una zona d'aquí del municipi que sol estar molt bruta, precisament perquè hi ha moltes persones que passen per allà i generen molta brossa, malauradament no la recullen, i per això és motivador, no? Perquè tu vols arribar a aquest objectiu, són 800, 900 peces, 1.000 peces de brossa, que al final, fins que no les neteges, pues no acabes assolint l'objectiu i no acabes puntuant, no? Però això és un dels objectius principals, també, que a nivell comarcal pues seran milers i milers de peces de brossa que anirem recollint a tots els municipis. Aquests objectius són precisament les eines motivadores que fan que les persones acaben descarregant l'aplicatiu i acaben participant d'aquesta iniciativa engrescadora i que estic segur que tindrà una repercussió real sobre la comarca i sobre el planeta. Perquè estem parlant d'una iniciativa a nivell global, no només a nivell comarcal. Si li sembla, canviem de tema. Just la setmana passada es donava per tancada la campanya dels cítrics, més enllà de la producció. Podem dir que la campanya s'ha tancat sense incidències pel que fa a la pandèmia de la Covid-19, que era un dels temors que hi havia als principis de la temporada, sobretot pel gran nombre de temporers, no?, que mou la campanya dels cítrics, però en aquest sentit podem dir que s'ha tancat una bona campanya. Sí, s'ha tancat una bona campanya. Aquí, Leonor, hem de dir, el més important, quines han estat les protagonistes de la campanya de recollida de cítrics? Les taronges i les mandarines, no la Covid. I, per tant, s'ha fet una bona feina. Se van activar tots els radars sociosanitaris per a protegir les persones més vulnerables, no? Els temporers i les temporeres que venien als pobles de les Terres de l'Ebre a fer la recollida. Aquí s'ha de fer un agraïment majúscul públic als departaments d'Agricultura, de Salut, d'Acció Social, Treball i Famílies, que se van posar a treballar amb els ajuntaments de les comarques del Baix Ebre i Montsià mesos abans de que comencés la campanya de cítrics. Això ens va permetre preveure tots els escenaris possibles i fer el treball en temps és sinònim d'èxit, no? I en aquest sentit, així s'ha demostrat. Vam aconseguir articular un protocol conjuntament amb el teixit empresarial, els caps de colles, els treballadors i treballadores, els ajuntaments, els tres departaments, en aquest protocol que ha sigut la ruta, el full de ruta per a protegir, per a fer d'escut a les persones que venen a treballar aquí al nostre municipi i, evidentment, també protegir els veïns i veïnes que viuen als nostres pobles. Al final s'acaba la campanya, repeteixo, en les protagonistes, les taronges i les mandarines, que tot i que el preu no ha estat alt, no, els països no estan del tot contents, però és cert que hem pogut protegir tota la nostra gent i hem pogut acabar-la, no? Teníem la temor al principi de no poder fer tot el circuit, perquè ja teníem els exemples d'altres zones de Catalunya on no havia anat tan bé, no? Però hem après moltes coses i, per tant, l'experiència és un grau i, en aquest sentit, vam fer una gran feina de previsió i de tindre estructurats tots els escenaris possibles per a que la campanya al final fos un èxit en quant a la prevenció de l'índex de contagi. Ara ho deia, tot i que la campanya ha estat bona pel que fa al balanç de la Covid-19, per entendre'ns, no ha estat un bon any per al preu, les exportacions, la pandèmia en aquest cas sí que ha afectat a les exportacions i podem dir que el sector dels cítrics acumula ja unes quantes campanyes sense acabar de fer una bona campanya, per dir-ho així.
Sí, Leonor, vam tindre molts problemes fa uns anys en els tractats de lliure comerç, els cítrics que entraven des d'altres continents sense els controls fitosanitaris pertinents, no? I en aquest dumping social i econòmic, que a nosaltres ens perjudicava molt, perquè aquí hem de complir unes condicions, això té unes despeses, i per tant no podien competir en aquests pèls d'altres continents. Això sembla que s'ha regularitzat, encara hi ha molta feina a fer, però clar, el confinament, el tancament dels establiments, de les grans superfícies, en alguns casos, sobretot de la restauració, doncs ha fet que el comerç, al final, ha sacsejat el comerç internacional, i això a nosaltres ens suposa una davallada pel que fa al preu de la taronja i la mandarina, no? Però bé, en aquest sentit també ha fet aforar, diguem-ne, inquietuds. I una d'aquestes inquietuds és que aquí a Alcanar hem de reconsiderar la forma de comercialitzar la nostra fruita. És a dir, nosaltres comercialitzem la gran majoria de la fruita a l'exterior, per tant, exportem moltíssim, i un tant per cent molt petit. Per exemple, la cooperativa d'Agris, si no recordo malament, fa un 97% d'exportació i només un 3% de venda aquí a Catalunya, i per tant això ho hem de corregir, no? Hem de reconsiderar, hem de treballar de nou aquesta forma de comercialitzar, perquè al final les persones del nostre país puguin gaudir d'aquest producte d'altíssima qualitat, que és també del seu país, no? Perquè aquí la fruita que arriba majoritàriament és del País Valencià, els considerem germans, evidentment treballem tots conjuntament, juntament, però hem de mirar de fer arribar el nostre producte a les persones de Catalunya, no? I també, evidentment, exportar-lo, però centrar els nostres esforços ara en mirar d'arribar a totes les cases de Catalunya. I en aquest cas, la Teresa Jordà ja s'ha mostrat molt interessada en escoltar les nostres propostes i continuarem treballant en aquest àmbit. Pel que fa als efectes econòmics de la pandèmia, els Consells Comarcals de les Terres de l'Ebre heu unit esforços per a impulsar un pla de reactivació socioeconòmica que ha estat finançat en part per l'IDC. Al Montsià, entre les activitats previstes, hi ha, per exemple, la promoció dels actius turístics de la comarca. En quin punt es troba aquest pla de reactivació socioeconòmica a la comarca del Montsià? Bé, ara estem treballant els quatre consells comarcals. Sobretot és important reactivar totes les Terres de l'Ebre, no? I sobretot estem enfocant molt el nostre treball a projectes transversals, no? Que siguin beneficiosos per a la totalitat de les Terres de l'Ebre i que, a més, puguin ser interessants a l'hora de ser subvencionats pels fons Next Generation. Estem treballant en això i, evidentment, paral·lelament, anem treballant tots aquests factors, aquestes variables turístiques, socioeconòmiques, que són també molt importants per abordar la temporada d'estiu que arribarà en els propers mesos. Hem començat parlant dels pressupostos del Consell Comarcal. Ens deies abans que suposaran un impuls dels serveis socials i, per exemple, entre les accions últimes que ha tirat endavant el Consell Comarcal del Montsià hi ha l'elaboració d'un protocol d'actuació davant violències sexuals als espais públics de la comarca, però també s'han aprovat plans comarcals pel que fa a la joventut i LGTBI, els col·lectius LGTBI. Sí, malauradament encara tenim a la nostra comarca, encara es veuen situacions de violència o d'animadversió cap al col·lectiu LGTBI. I, per tant, això és molt important que ho tractéssim. No? Ho tractem en plans i en protocols, per una part de violència sexual i, per l'altra banda, plans comarcals de LGTBI. No? Al Consell Comarcal hem creat un òrgan representatiu de les persones i entitats de LGTBI, liderat per la consellera Sònia Tomàs, que té un objectiu molt clar: protegir i acompanyar les persones LGTBI que es troben en situacions de vulnerabilitat. No? I en la voluntat d'ajudar a assolir una societat més lliure i més igualitària, plenament inclusiva en les persones LGTBI. I aquestes primeres també es poden utilitzar en el cas de les violències sexuals, no? És un protocol que s'està elaborant tenint en compte totes les experiències, la percepció i les vivències de les violències sexuals en espais d'oci que s'han viscut aquí a la nostra comarca. Ara el que fem és rebre inputs, no?, d'aquestes persones que han sigut testimonis en primera persona o que han patit en primera persona aquestes violències sexuals. D'aquesta forma, tindre una radiografia i mirar d'emetre les respostes a nivell d'administració comarcal molt necessàries
necessàries per a que quan la pandèmia s'acabe i puguem tornar a disfrutar dels nostres espais d'oci no hi haguen, evidentment, problemes de violència sexual. No? Aquesta és la voluntat del Consell Comarcal del Montsià i seguirem treballant. Precisament el Consell i el Servei d'Atenció a les Dones acaba d'engegar la campanya Atura't, situa't i pensa-hi, no? En aquest sentit, de revisar les accions quotidianes i analitzar tots si podem tindre actituds contra, no? contra les dones. Exacte. És una campanya que fa el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, del Servei Comarcal del Montsià. És un servei integral. Allí hi ha psicòlegs, assessors, hi ha persones que se'n encarreguen de, sobretot, respondre a les necessitats de les persones que en algun moment donat les dones puguin patir les necessitats que puguin tindre en el seu dia a dia, en tots els àmbits, no només en el tema del maltractament de gènere, sinó pues, en temes jurídics, en temes laborals, en temes familiars, etcètera, etcètera. I en aquest cas, el que fem és impulsar aquest programa, aquesta nova campanya, Atura't, situa't i pensa-hi, que el que pretén és fer reflexionar, no? mitjançant unes preguntes, unes frases, unes paraules, unes imatges que volen fer reflexionar la població del Montsià sobre les diferents situacions de la vida quotidiana que afecten a les dones a nivell social, psicològic i jurídic. Anirem fent molta difusió i promoció pels nostres canals de comunicació oficials. Doncs n'estarem pendents. Ho hem de deixar aquí. Agraïm a Joan Roig, president del Consell Comarcal del Montsià, que hagi estat avui al nostre programa. Gràcies i fins a la pròxima. Fins a la pròxima, Leonor. Moltes gràcies a vosaltres.